Sant Fruitós del Bages, província de Barcelona, comarca Bages. Població 8.837 habitants. Destacat. Conegut pel rellançament del monestir de Sant Benet amb la Fundació Alícia, Sant Fruitós de Bages manté el nucli antic amb l'estructura genuïna medieval que el convertia en una antiga sagrera. Les cases es concentraven al voltant del temple, dedicat al bisbe i màrtir tarragoní, Sant Fruitós. Amb el creixement demogràfic, la població es va anar estenent fins a esdevenir un referent econòmic i comercial de l'eix del riu Llobregat. La situació geogràfica l'ha convertit en un nus de comunicacions. Imprescindibles. Visitar el monestir de Sant Benet del Bages. Recórrer tranquil·lament el camí de la Sèquia. Tastar una de les 2.500 racions populars d'arròs per la festa de l'arròs. Festa Major, Festa d'estiu, finals de juny. Festa Major d'hivern, finals de gener.